no només a la gent que vol anar a conèixer o a degustar les cerveses, sinó també a tots aquells del món de l'hostaleria que vulguin incorporar nous productes a la seva oferta de productes gastronòmics, que vulguin incorporar la cervesa com un producte nou, però sobretot la cervesa d'ací de la província de Castelló, que la veritat és que són cerveses de molta qualitat i de cervesa artesanal i s'està cuidant molt la qualitat del producte. Per tant, és important que a part del consumidor final, que vagin també tots aquells que tenen el comerç o el restaurants, bars, pubs, món del sector de l'hostaleria, que puguin conèixer els productes de qualitat que tenim en la província de Castelló i han de conscienciar que tenim que consumir els productes d'esta província. Si consumim productes de fora de la província, difícilment tindrem persones en recursos que puguin consumir en el comerç local i en els restaurants dels nostres pobles. Per tant, és important conscienciar-nos que si consumim més productes de la nostra província, al final el que fem és crear riquesa a la nostra província i crear oportunitats perquè la gent després pugui també consumir en els bars, en els restaurants, en els pubs o en els hotels.